Bona tarda, com estan? Benvinguts i benvingudes al Notícies. Informació que els avança Canal Reus. Ajuntament i Arquebisbat negocien de nou per trobar una sortida a l'antic centre catòlic, al Teatre Brevium del carrer de la Presó. Després que es trenquessin les converses davant les pretensions de l'Església sobre el control de la programació i també per exigir un cànon econòmic i un espai d'ús exclusiu, ara tot plegat s'ha redreçat. A dia d'avui, segons us pot avançar aquest mitjà, els tècnics de les diverses administracions implicades negocien els darrers serrells. Bàsicament, queda per esclarir la durada de la cessió de l'espai a la ciutat. Tot plegat en un dilluns, dia 20 de març, on els expliquem que Reus ha presentat la Festa del Clima, que es durà a terme aquest proper cap de setmana, coincidint amb el Dia Mundial del Clima. Una festa que vol conscienciar petits i grans sobre la situació climàtica i les alternatives favorables que tenim per cuidar el medi ambient. En esport, repassarem els resultats del cap de setmana amb la victòria del Reus Deportiu Virgínies a Voltregà per 1-4. Un triomf marcat pel hat-trick de David Gelmà, qui va ser el protagonista principal del duel. I en cultura, uns 200 nens i nenes de 7 corals diferents han participat aquest cap de setmana a la trobada de corals infantils que s'ha dut a terme al Teatre Bertrina. Es tracta de la 14a edició que es fa d'aquesta iniciativa. Notícia que els avança Canal Reus. L'Ajuntament i la Diputació són més a prop d'aconseguir un acord per convertir el Brevium en el tercer teatre municipal. Després que l'alcalde carregués contra l'arcabisbat per les demandes que exigia, entre elles incloure en el conveni de cessió una clàusula de moral cristiana, ara l'Església estaria disposada a rebaixar pretensions. Queda per decidir els anys que cediria aquest espai després que l'arcabisbat hagués renunciat a tenir un espai propi al nou teatre i també a cobrar un cànon a partir del 25è any de cessió de l'edifici. Els serveis jurídics de l'Ajuntament de Reus, la Diputació de Tarragona i l'Arcabisbat estan avançant en les negociacions per tirar endavant la cessió de l'edifici del Brevium a la ciutat. Les converses es van reprendre després de la roda de premsa que l'alcalde de Reus, Carles Pellicer, va fer carregant contra les pretensions de l'Arcabisbat. La línia vermella era una clàusula de moral cristiana que permetia a l'Església censurar les propostes artístiques que es volguessin fer al nou teatre municipal. A més, des de l'Ajuntament també trobaven exagerat el cobrament d'un cànon per part de l'arcabisbat a partir del 25è any de cessió de l'edifici, així com que se'ls hagués de cedir un espai per a ús exclusiu. Totes aquestes pretensions haurien estat rebaixades per part de l'Església. Segons ha pogut saber Canal Reus, les aspereses es van llimar en una reunió política en la qual hi van participar l'alcalde de Reus, la vicealcaldessa Noemí Llaurador, i també el regidor de Cultura, Daniel Requesens, que es van trobar amb representants de l'arcabisbat. Altres fonts confirmen a Canal Reus que a partir d'aquesta reunió es va donar pas al treball dels serveis tècnics de les administracions implicades per tal de redactar una nova proposta que pugui ser de consens. Queda encara decidir quants anys se cedirà el Brevium a la ciutat. El que s'està considerant ara és quina viabilitat econòmica cal per tirar endavant el projecte i quin ha de ser el retorn per a la ciutat en tant que els diners són públics. La proposta no està enllestida. Avança, però, per bon camí, segons asseguren fonts properes a les negociacions. El que estaria pràcticament tancat és que l'arcabisbat retiraria la voluntat de censurar obres artístiques i que també estaria disposat a no cobrar cap cànon ni exigir un espai. La conscienciació sobre la situació climàtica ha anat en augment els últims anys. És per això que des de l'Ajuntament de Reus, en el marc del Dia Mundial del Clima, que se celebra aquest proper cap de setmana, s'ha organitzat diverses activitats i tallers sostenibles per totes les edats. L'objectiu d'aquesta iniciativa és apropar de manera lúdica alternatives favorables pel medi ambient. Amb motiu del Dia Mundial del Clima, que se celebra aquest cap de setmana, l'Ajuntament de Reus ha impulsat un conjunt d'activitats sostenibles que es duran a terme el dissabte 25 de març a la plaça de la Llibertat de Reus. La jornada arrencarà a les 10 del matí i acabarà a les 8 del vespre. Un conjunt d'activitats familiars, iniciatives sostenibles al voltant de l'acció del medi ambient, l'estalvi energètic, la sostenibilitat i com la ciutadania pot frenar
el canvi climàtic. Un contacontes, una gincama sobre la sostenibilitat i un taller de cuina són algunes de les activitats que es faran al llarg del dia per a tots els membres de la família. A més, estan programades 5 sessions d'escape room sobre l'emergència climàtica. Aquesta és l'única activitat que requereix inscripció prèvia. La gent que vulgui participar en l'escape room es pugui inscriure de forma anticipada a través de la nostra pàgina web, que és inscripcions.reus.cat, seleccionant el taller de l'escape room i, per tant, que hi podrien participar. Totes les activitats estan pensades per fer-se amb energia fotovoltaica. En cas que el dia de la jornada no fes sol, els tallers es faran amb un equip que subministra electricitat amb la combustió de fonts renovables. I aquest vespre donem la benvinguda a la primavera i amb aquesta també a una nova edició de la Ganxet Pinxo. 32 restauradors reusencs participen en aquest esdeveniment entre el 23 de març i el 2 d'abril. Aquesta vegada amb una novetat principal. El preu de la tapa i el pinxo puja fins als 4 euros per l'augment de costos dels productes. La Ganxet Pinxo torna un any més, però amb repercussions per la inflació. Una tapa i un quinto passen a costar 4 euros, 50 cèntims més que en les darreres edicions. Es tracta d'una mesura que els restauradors han demanat a l'organització. Asseguren que era necessari aplicar aquest augment de preu per a poder mantenir la qualitat de les tapes i també la continuïtat d'aquest esdeveniment. Això és una demanda concreta que ens han fet els establiments perquè s'han d'assumir els costos han pujat, l'energia ha pujat moltíssim. Penseu que hi ha establiments que paguen pràcticament el mateix d'energia que de lloguer dels establiments i clar. D'altra banda, també s'ha de dir que s'ha fet un esforç i es continua fent un esforç perquè també pugi la qualitat. No només la qualitat de la tapa en si, sinó les elaboracions. Cada vegada anem avançant amb les tapes i, clar, lògicament, això també d'alguna manera ve reflectit en aquest augment de preu. L'edició d'aquesta primavera es desenvoluparà entre el 23 de març i el 2 d'abril i hi participaran 32 establiments de la ciutat, un 10% més que en la darrera edició. Com ja es va incorporar en l'últim Ganxet Pinxo, la ruta manté el seu canal de difusió 100% digital i també diversos premis a les tapes participants. Creix el nombre d'empreses emergents i la capacitat d'atracció d'inversions estrangeres al Camp de Tarragona durant el 2022. En concret, aquestes empreses amb un alt contingut tecnològic han crescut gairebé un 30% durant l'any passat i ocupen a 460 persones dedicant-se principalment als sectors de la salut, als serveis empresarials i al contingut digital. Són xifres que ha anunciat el conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, en un acte amb 160 directius i directives d'empreses tarragonines per presentar els serveis i ajuts d'acció per aquest 2023. Durant la conferència que s'ha dut a terme en format late night i amb la gravació d'un podcast, Torrent ha destacat l'alt pes industrial del nostre territori, per sobre de la mitjana de Catalunya, amb una situació logística estratègica i remarcant el lideratge del Port de Tarragona. Factors que, segons afirma, van aconseguir captar gairebé 300 milions d'euros d'inversió estrangera al Camp de Tarragona durant el 2022, un 40% més que l'any anterior. Destaca la sud-coreana Iljin, que s'establirà a Mont-roig del Camp, una arribada que del govern de la Generalitat esperen que no sigui la darrera a casa nostra. El 2023 seguim amb les mateixes expectatives i amb la mateixa capacitat d'atraure projectes d'aquest tipus. En aquests moments, Acció està treballant amb un portfolio d'uns 600 projectes sobre la taula. Òbviament no quallaran tots i òbviament no tots seran al Camp de Tarragona, però sí que el Camp de Tarragona és molt atractiu des d'aquest punt de vista. El fet que hi hagi un ecosistema molt ben assentat és un element cabdal, però al mateix temps doncs, també la posició logística i la posició estratègica que ens dona, per exemple, el Port de Tarragona també és una bassa que estem jugant. I moment ara per fer una pausa per la publicitat. De seguida tornem amb els esports i la cultura. Fins ara.
Obrim la plana esportiva amb la victòria treballada del Reus Deportiu Virgínies a Sant Hipòlit. Joel, bona tarda. Què tal, Paula? Bona tarda. Després d'un empat i dues derrotes en els darrers tres partits a l'Hockey Lliga, el Reus ha sumat tres punts importants contra el Voltregà. En un duel ràpid, solucionat en poc més d'una hora i mitja, David Gelmà amb un hat-trick i Marc Julià han capgirat la diana inicial de Lluc Sitja. L'Oliveres de la Riba no ha estat mai una pista senzilla pel Reus, però amb Joan Salvà recuperat i sortint d'inici, els roig i negres havien de sumar els 3 punts tant sí com no. I el partit no ha començat bé pels interessos ganxets, ja que Lluc Sitjà, al minut 10, ha interceptat una passada de Diego Rojas i sol, davant Martí Zapater, ha fet l'1-0. No ha estat fins que en faltaven 3 i mig pel descans que el Reus ha aconseguit l'empat. Aquest obús imparable de David Gelmà s'ha convertit en la diana de l'empat. Gol important pels ganxets, que no s'han trobat còmodes durant tota la primera part. Als 5 de la segona, Marc Julià ha perdonat el segon des de la directa, després d'una blava a Eric Vargas, en una acció que s'hauria d'haver repetit perquè Miguel Estrada s'ha avançat. L'Olotí no ha perdonat minuts després i ha superat el porter local amb una diana per darrere de la porteria. Segons més tard, Gelmà ha calcat el primer gol per fer el tercer i encarrilar el duel. En el darrer minut, el 96 ganxet ha firmat el seu hat-trick particular. No, una pista gens fàcil. Ells sempre porten el joc al límit, són jugadors molt tècnics, molt físics, i a més, amb l'ambientàs que sempre tenen aquí al pavelló, l'afició que tenen, pues, és molt difícil guanyar. Treure 3 punts aquí té molt de mèrit i al final l'equip ha treballat molt bé avui. El Reus ara és quart a l'Hockey Lliga, 5 punts del tercer, el Calafell. Aquest dijous arriba a la primera final de la temporada a Europa contra el Barcelos. Un triomf enviaria els reusencs a la fase final de la Lliga Europea. De l'hoquei al futbol, perquè el Reus Futbol Club Redis de Marc Carrasco ha sumat la quarta victòria i la sisena porteria 0 consecutives després de superar el canvi de led per 2-0. Els roiginegres han dominat el duel i continuaran liderant en solitari la primera catalana una setmana més. No era un partit senzill, perquè davant dels Reus hi havia un dels millors equips de la categoria, el Can Vidalet. Però els de Marc Carrasco estan en un moment molt dolç del curs, un estat de gràcia que té un principal protagonista, Víctor Oribe. Després del hat-trick de la setmana passada, el jugador roig i negre ha estrenat el marcador a l'estadi, amb aquesta diagonal i el posterior xut que ha entrat fregant el pal. Un dels protagonistes del bon moment de forma dels Reus és Alejandro Verdejo a la porteria, que acumula 6 jornades consecutives sense encaixar gols gràcies a aturades com aquesta. El domini roig i negre s'ha fet palès amb aquesta jugada col·lectiva que ha acabat amb gol de Modest Notario, una diana anul·lada per un possible fora de joc. Ja a la segona part, el Reus ha sentenciat amb el 2-0 obra de Sergi Moreno, que ha aprofitat la passada de la mort de Pol Benito. Però deixar la porteria a zero quan estàs defensant tan lluny, quan tu t'exposes, no sempre és fàcil. I jo crec que tots hem assumit clarament que deixar la porteria a zero, aquest equip probablement sigui sinònim de tenir moltes opcions de guanyar, fruit del talent, fruit del que proposem. Nou triomf d'un Reus que continua com el líder de la primera catalana amb 3 punts d'avantatge respecte al Valls. Aquesta setmana, Viladecans-Reus per continuar la bona ratxa. I la Fundació Futbol Base Reus ha perdut després de 19 partits consecutius guanyant. I ho ha fet al camp del Levante Les Planes B, les seves perseguidores més immediates que ara les avancen a la classificació. Partit marcat per una acció que ha enviat la pitxitxi reusenca Irati Lazcano a l'hospital. El partit contra el Levante Les Planes era complicat i encara més quan Irati Lazcano ha rebut aquest cop de colze a la cara que l'ha obligat a passar per l'hospital. Una acció que inexplicablement no ha estat sancionada ni en falta. D'aquesta manera, al quart d'hora de joc, el guió del duel ha canviat completament. I les coses no han anat a millor, ja que 10 minuts més tard el Levante s'ha avançat amb una diana de Paula Domínguez. Amb l'avantatge local per la mínima s'ha arribat al descans. A la segona part, la Fundació ho ha intentat, però els únics gols han estat per les barcelonines. Laura Casas, al 71, ha aprofitat una passada a l'espai per fer el segon i 8 minuts més tard, Joana Vega ha fet el tercer a la sortida d'un córner. Amb la derrota, la Fundació és segona a 2 punts de les noves líders de la categoria, el Levante i Les Planes B. Les de Marc Mestres mantenen intactes les opcions d'ascens quan encara queden 33 punts en joc.
I no deixem el futbol perquè 4 anys després l'expropietari del Club de Futbol Reus, Joan Oliver, ha trencat el seu silenci i ha parlat del final del Club Roig i Negre. Oliver ha parlat en una entrevista al Diari de Tarragona on ha assegurat que el president de la Liga, Javier Tebas, és el màxim responsable del final del Reus, a qui acusa de voler-se carregar el club. A més, també subratlla que Joan Laporta no ha format part de la presa de decisions del Reus i que no es va creure Clifton Onolfo en cap moment. Diu que mai l'ha vist en persona i que mai se n'ha refiat. D'altra banda, el mateix mitjà explica que ni l'administrador concursal David López ni la jutgessa del cas Elena de Oro han vist irregularitats en la gestió de l'entitat liquidada al març del 2021. I acabem els esports amb un apunt de pàdel, perquè Ariana Sánchez i Paula José María han caigut sorprenentment als quarts de final de l'Open de Xile. El binomi català-extremeny s'ha vist superat per Clàudia Jensen i Jessica Castelló, números 19 i 21 del rànquing, per 6 a 3 i 7 a 6. L'encert de les rivals de la Reusenca i la de Moraleja ha decantat la balança al seu favor. Aquesta setmana, últim torneig abans de l'Open de Reus a Paraguai. El Teatre Bertrina de Reus ha estat aquest dissabte el punt neuràlgic de la 14a trobada de corals infantils a Reus, en què hi han participat uns 200 cantaires de 7 corals diferents. La trobada l'organitza anualment l'Escola de Música del Centre de Lectura, juntament amb l'Institut Municipal Reus Cultura. Els reusencs i visitants que aquest dissabte al matí es passejaven pel centre de Reus potser s'han trobat amb l'actuació d'alguna coral de nens i nenes. Totes elles estaven participant a la 14a trobada de corals infantils que organitza anualment el Centre de Lectura de Reus. La iniciativa va néixer ara fa 14 anys amb l'objectiu de facilitar un punt de trobada entre aquestes agrupacions musicals i oferir l'oportunitat de mostrar el seu treball davant del públic. És per això que el punt culminant de la jornada ha arribat amb el concert al Teatre Bertrina. Primer han assajat aquí per conèixer l'escenari, després han sortit a cantar per les places del centre, la plaça Mercadal, la plaça de les Basses, i ara han tornat aquí, ha entrat al públic, i ara just ara començarem el concert. Hi ha corals de Reus, de Montroig, d'Artesa de Segre, que han vingut a la trobada d'enguany. Enmig del concert, en què s'han pogut escoltar melodies com el cànon de les fruites, Si tu te'n fas la lluna, o el bon dia, dels Pets, s'han donat a conèixer els Premis Reus de Composició per a corals infantils. I el Teatre del Col·legi La Salle de Reus ha acollit aquest cap de setmana la representació solidària del Rei Lleó de la companyia Phil Dance Entertainment. Part dels diners recaptats a les entrades es destinaran al projecte Rehabilitem l'Estel de la cooperativa Llars Familiars. Dansa de diversos estils, vestuari, atrets o simbòlics, però molt treballats, i un muntatge de llum i so acurats. Aquests són els principals ingredients del Rei Lleó de la companyia ebrenca Phil Dance Entertainment, que aquest dissabte s'ha representat a la Salle de Reus. Un espectacle de gran format amb un elenc de 35 actors i 25 professionals a l'apartat tècnic. La producció de l'obra ha requerit un any de treball i ara, després d'haver-se representat a dues poblacions de les Terres de l'Ebre, arriba a Reus en la primera funció que es fa fora del territori ebrenc. És un espectacle completament divertit, emocionant i ple de valors i de experiències de la vida, no? Que les expressem mitjançant la dansa. Des del principi, des de l'inici fins al final de l'espectacle, hi ha ball en totes les seues disciplines. La representació a Reus té també un vessant solidari i és que part dels diners recaptats aniran al projecte Rehabilitem l'Estel, de la cooperativa Llars Familiars. Un projecte que preveu oferir 5 habitatges en lloguer social per a famílies amb pocs recursos. I emmarcat en el període de Quaresma, la confraria del Sant Just i Pastor ha organitzat per segon any consecutiu el concert solidari a favor de la Fundació Reusenca mossèn Frederic Vara. La banda Sones de Passió ha dut a terme el concert benèfic a la Prioral de Sant Pere.
Marxes solemnes, processionals, clàssiques i de creació pròpia han format part del repertori que ha interpretat la banda reusenca Sones de Passión a la Prioral de Sant Pere de Reus. El concert, organitzat per la Confraria dels Sants Just i Pastor, té com a objectiu recaptar fons per a la Fundació Mossèn Frederic Vara, que des de fa més de 30 anys atén infants que es troben en situació de vulnerabilitat. Pels membres de la Fundació, el gran valor d'aquestes iniciatives, a banda de l'econòmic, és el de suport moral. A veure, els diners són importants, evidentment. No negar-ho seria estúpid, no? Però el que sí que és cert és que nosaltres ens estem dedicant voluntàriament a una causa i actes com aquest, en independència dels diners que es puguen recollir, el que sí que és evident és que també necessitem un copet a l'esquena per veure que en aquesta lluita no estem sols, que hi ha gent que ens acompanya. La banda, formada per 40 membres, ha recorregut el carrer Major fins a la Prioral, on ha interpretat marxes com L'Expiración, Siete Palabras o Sones de la Fe. Els bancs de la Prioral estaven gairebé plens. I el Centre Lectura ha estat l'escenari aquest divendres de la presentació del llibre El 34, La Revolución de la Dinamita, una novel·la històrica del periodista i escriptor Javier Suárez Mier que en relata els detalls de la violenta revolució del 1934 a Astúries, el lloc on va néixer. En ella, un inspector investiga un crim al seu poble natal, on es retroba amb el seu germà, un destacat líder anarquista. L'autor ha estat acompanyat durant la presentació del també periodista reusenc Josep Maria Martí, que ha conversat amb ell sobre l'obra i els seus referents. El llibre es diu El 34 i posa de cognom la Revolució de la Dinamita, perquè precisament parla d'aquella revolució de 1934 a Astúries. Aquí a Catalunya es conec una mica per això del Companys i tot això, no? Però on veritablement va haver una autèntica guerra va ser a Astúries. La novel·la explica per què, com i quant de temps va durar tot això. Repsol t'ofereix el temps. Temps ara pel temps. Matí de dilluns amb cel i temperatures que han seguit la tònica del cap de setmana, amb el sol com a protagonista i temperatures primaverals. De fet, una primavera que encetarem aquesta mateixa nit. D'aquí ara, aquesta tarda, mínimes que pujaran fins als 6 graus i màximes que rondaran els 22. Demà dimarts donarem la benvinguda a aquesta primavera amb unes temperatures que baixaran uns quants graus, amb màximes de 18 i mínimes de 9. Pel que fa al cel, el sol serà el protagonista, tot i que amb núvols puntuals. I per dimecres i la resta de la setmana seguirem amb temperatures molt semblants, tot i que de cara a divendres poden pujar una miqueta. Les mínimes també pujaran situant-se al voltant dels 10 graus. Moment ara per un parell de punts d'agenda per demà dimarts. El 21 de març, és a dir, demà, és el Dia Mundial de la Poesia. En el marc d'aquest dia, a Reus donarà a terme diversos actes. A les 12 del matí, a l'Hospital Sant Joan, hi haurà una lectura col·lectiva de poesies i, a més, al llarg de tot el dia, es repartiran punts de lectura als pacients de l'hospital. A la tarda, a les 5, a la Biblioteca Xavier Amorós, hi haurà la lectura del poemari Xiclet, de l'autora Núria Freixa. I una mica més tard, a les 7 de la tarda, també a la Biblioteca, que es durà a terme la lectura del poema commemoratiu Tant si baixes la vista vers la immunda, del rector de Vallfogona, i també es durà a terme la lectura de poemes de Xavier Amorós en diverses llengües per part de l'alumnat del Centre de Normalització Lingüística. I encara un altre acte per demà dimarts, en el marc del Prosceni Redis Bartrina, debat amb Miquel Jordà i Daniel Miguel sobre la música de cambra, del quartet de corda al quartet de saxos. Un acte on es parlarà de les interioritats d'aquest gènere, el per què es diu que és on neix la millor música i què pot aportar. I amb aquests apunts culturals nosaltres posem el punt final a l'informatiu d'avui. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web, canalreus.cat, i a través també de les nostres xarxes socials. Com sempre, un dia més, moltes gràcies per la seva confiança, que tinguin molt bon dia i ens retrobem demà a les 2 del migdia.